Zo bij. Ja, ik ga ook niet. Hola, hola. Doncs l'al·lèrgia de moment bé, però bueno, a veure si m'acostumo. Hi ha casos que a la llarga et vas acostumant i pares ja d'estornudar, ja de tenir la mucositat i aquestes coses. Veurem. Ens hem jugat i a veure si surt cara o si surt creu. I res, sí, és un tigre bengala de la reunió que vam segrestar. Corria per allà a casa de Flor, que en tenen, i res, com ja veieu, és una cosa petiteta i va ser un drama portar-lo aquí, però bueno, ens hem sortit i ja tenim un tigre bengala a casa. I no me l'emportaré amb mi, es queda amb la Flor, que li faci companyia. I jo ja faré carretera i manta al meu ritme. Bueno, un petonet als dos, que tingueu bon dia. I a veure si parlem aviat, vale? Vinga, adeu. Thank you.
No, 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 no.